El Port de València generarà una inversió superior als 2.000 milions d'euros durant els pròxims anys. Unes perspectives de futur que potenciaran aquesta infraestructura com a factor dinamitzador per a la creació d'ocupació. Així ho ha assegurat el president de la Generalitat, Ximo Puig, després de la trobada que ha mantingut amb el president de l'Autoritat Portuària de Valencia, Aurelio Martínez. La realidad es que estamos avanzando de una manera sustancial y ese avance sustancial que se ha producido en el puerto de Valencia tiene una consecuencia inmediata y es la mejora de la capacidad competitiva de la Comunitat Valenciana y desde luego la capacidad de generar nuevos puestos de trabajo, que es la obsesión que tiene la Generalitat. En la seva intervenció, el cap del Consell ha anunciat que el govern valencià, el Ministeri de Foment i el Port signaran un protocol per tal de desenvolupar el túnel subterrani de l'accés nord. El pla estratègic del port contempla diverses actuacions com la potenciació del Parc Sagunt 2 amb una projecció de futur que atraurà més oportunitats de negoci a la Comunitat Valenciana.